Els nostres avantpassats van obrir el camí cap a la indústria, tot fent d'estampadors d'indianes. En el segle XVIII, les fàbriques d'estampació d'indianes van ser la indústria més important de Catalunya. Molts artesans, sovint d'origen pagès, van posar una fàbrica d'estampació en el segle XVIII. Amb ganes de prosperar i treballant de sol a sol, aconseguien fer uns estalvis per posar taules d'estampació. Primer 2, després 4, tota una quadra i finalment una gran fàbrica.